posar un d'aquests. És el de sempre. Bueno, també podria... Bueno, aquest o aquest, quin? És que això és una merda, no? No podem fer servir un dels teus? No sé, vols dir? Un retrat? No, no. No, un paisatge. Ah, ja el tinc, aquell de Palamós, el... De les 3 barques. És una bona opció, sí. Bueno, ja ho tenim això, què més queda? Hem d'escriure 4 línies sobre el pare. Va, ràpid. Va, Sandro, home. Que vull anar a buscar el gos, joder! No pensava que reaccionaria així. Deixa, va. Ens hi posem. No tinc boli. Ni el boli vol escriure. Com comencem? El nostre pare, en Ramon, era elegant. No ho sé, tu què diries? Era divertit. Ajudava a tothom. Ja estàs bé? O faràs un altre numeret? Ei, va, sisplau! Calma. Seguim. Jo posaria que era molt carinyós. I si expliquem una anècdota? Oh, sí, qui no us ve al cap? Ah, ja sé. Quan vam pintar la paret, la foto aquella del menjador. Hòstia, sí, com la vam liar. Van quedar despintades la paret, nosaltres i els mobles. És veritat. És veritat. I la paella dels diumenges. Apunto la paella de carn que li va fer l'Ignasi. I era vegà. I la moto? Us en recordeu que feliç estava quan se la va comprar? Va arribar superemocionat a casa i ens va fer baixar tots allà en pijama. Jo era petit, però me'n recordo. Millor no parlem de la moto. Però per què? Si era l'època en què més li recordo al pare. Bruno, Segur que vosaltres teniu un munt de records. Mira que jo li vaig demanar, però mai em va portar. calla! Però per què? No saps del que estàs parlant. Què vols dir, Sandro? Hi ha coses que... No eren passejos en moto. Doncs què eren? Ara no és el moment. No pot ser. No pot ser. Miquel? No és el moment, ja en parlarem. Que no és el moment? Que no és el moment? Doncs això tampoc és el moment.